Tot i que no està inclòs en el programa d'actes de Cardedeu Digital, divendres va celebrar una reunió taller a Televisió de Cardedeu. Tot allò relacionat amb la situació actual del món de les comunicacions va ser de nou motiu de debat. D'entre els 18 assistents a la reunió, 14 eren cardedeuencs, com el president de la Junta de Ràdio i Televisió de Cardedeu, Manel Calvet, o Carolina Blasco, directora de Televisió de Cardedeu. Pepi Rafael, directora de Televisió del Clot Sant Martí i coordinadora de 3 televisions més, ens explicava el naixement del projecte i també del funcionament del model que segueixen. Som una associació, que al mateix temps hem de ser una associació que estem a la Federació d'Entitats, al mateix temps som el mitjà de comunicació del districte i al mateix temps en aquests moments estem ja entrant en el món de les noves tecnologies i com hem passat de l'era analògica a l'era digital. I què és el que estem fent per si serveix d'alguna cosa als companys d'aquí de la Ràdio Televisió de Cardedeu. A veure, és que tenim molta semblança a la Televisió de Cardedeu amb la televisió de la Ràdio Televisió del Clot i amb de l'ARPA, perquè som una associació, perquè tenim un conveni contracte, digue-li com vulguis, amb l'Ajuntament, perquè estem en un local municipal però al mateix temps tenim una estructura associativa, perquè també nosaltres estem treballant amb gent d'escoles i entitats. Això ja sembla molt. Que en aquests moments esteu vosaltres també, tinguem que passar de l'analògic al digital, que a més us trobeu amb un problema molt gran en aquests moments, que és que teniu un arxiu importantíssim i a més és un arxiu històric que des de Catalunya l'hem de reivindicar perquè no es perdi i per tant heu de digitalitzar tot aquest arxiu. Per tant entenc que ens assemblem moltíssim. A més de la importància de no perdre els arxius que Televisió de Cardedeu té des dels seus inicis al 1984, a la reunió es van tractar altres temes com l'escassetat de formació professional relacionada amb les comunicacions i la necessitat de fer alguns canvis en els cicles formatius. La disminució del voluntariat que s'anima a col·laborar en aquest tipus d'associació també ha estat un dels punts tractats a la reunió.